Aquesta temporada, el Centre Cultural ha centrat la seva programació a la dansa i a la dansa produïda pels artistes locals. El primer d'ells va pujar a l'escenari dissabte. La cardeuenca Sònia Sánchez va proposar un espectacle de flamenc. La segona proposta del Centre Cultural de Cardedeu es tractava de la ballarina Sònia Sánchez, que ens va presentar el seu espectacle anomenat Rincones y Claros del Bosque, amb un senzill escenari format per una llum de peu, una caixa i en només 8 llums, creant així un ambient tenebrós i on la protagonista podia jugar amb les ombres. Sònia, nascuda a Cardedeu, experimenta en diferents tipus de ball en l'espectacle, des del flamenc i la música de fusió a la tècnica japonesa Body Weather, que prové del buto. La cofundadora de Flamico ens situa davant d'un espectacle lent i profund on barreja la veu i el ball. Bueno, voler dir no vull dir res, suposo que cadascú ho interpreti com vulgui, no? Però per mi era poder donar una mica els continguts sobre els que treballo, intentar moltes vegades no fer-ho molt il·lustratiu, però també bueno, jugar una mica amb la part documental, jugar amb la música experience, també jugar pues, amb tot el que té a veure amb el flamenc, no? Amb el cos. Aunque la realidad... per la festa major de l'any passat, on molta gent va estar present en el seu espectacle. I la valoració del públic del Centre Cultural va ser aquesta. I sempre que he actuat aquí m'han rebut molt bé i la gent, crec que els agrada bastant la meva feina perquè tornen a venir. Les pròximes actuacions de la ballarina són el 21 de febrer al Mercat de les Flors de Barcelona i el 27 de febrer al Centre Cívic d'Esports.